Hola, benvinguts de nou a un nou vídeo explicatiu dels formatges de les nostres seleccions que podeu trobar a la nostra botiga online. En aquest cas, què tenim aquí? Tenim la selecció especial número 29, aquella que es conforma de 10 formatges diferents on farem un viatge en quant a gustos i estils diferents de formatges. Primer de tots, el Brie de Meaux. Un brie de la zona de Brie de França, la vall del Marne, al costat de París. Formatge de llet crua de vaca. Què té d'especial aquest que ha estat acabat d'afinar uns dies més al nostre obrador? Cosa que fa que li dona més cremositat i també un toc una mica més intens. Següent formatge. Què tenim aquí? També el Saint-Marcellin, a França, llet crua de vaca. En aquest cas, que trobem un formatge molt tendre, molt cremós, ideal per fer servir uns bastonets o fins i tot per untar. Aquí trobarem un toquet una mica més intens que l'anterior. Anirem guanyant intensitat a mesura que anem menjant. Següent formatge. Ara anem a la cabra. França també, en aquest cas, el Delícies de cabra. Què té d'especial? Què és el que veieu? Aquesta escorça cendrada. És un formatge, llet pasteuritzada de cabra, de la zona de Poitou-Charentes. És una zona que són especialistes en formatges de cabra. Què trobem aquí? La Delice francesa. Formatge molt equilibrat. Una delícia, tal com el seu nom indica. Veure aquest toc de cabra i aquest toc de la cendra de fora que fa que sigui també molt especial i únic. Ens n'anem a Catalunya, venim cap a Catalunya i ens anem al Mola a Sant Feliu. Hi ha un formatge de vaca. Veieu també la seva escorça gairebé perfecta, molt diàfana a l'interior. Un formatge molt net, formatge de llagostera, el gironès. Aroma, un aroma dolçenc i després aquest toc també d'animal. Un formatge de vaca que es farà recordar altres formatges però que us donarà aquest toc artesanal especial que el farà també molt xulo. Una cosa diferent, diguéssim, anés de formatges madurats de vaca, ara ens n'anem als Pirineus. I ja trobeu la diferència també en quant a la pell. Veieu aquesta pell més fungada, les roques blanques de Ger de Cerdanya. Aquí hi ha també formatge de llet crua de vaca. Trobem una mica més d'intensitat tant a l'interior com a l'exterior degut a aquesta pell fungada. Ara ve la pregunta del milió. Es menja la pell del formatge? Els nostres formatges sí, són formatges artesanals. Forma part del formatge, l'escorça. Per tant, us demanarem sempre que el tasteu. Si us agrada, perfecte. Si no us agrada, o amb la combinació amb el vi que esteu prenent o a l'altre tipus de menjar, no us agrada, doncs la retireu. No passa res. Però us donem l'oportunitat de tastar-ho, de veure aquesta conjunció de l'exterior i l'interior. Adoneu-vos que els formatgers ho han treballat tot molt perquè l'experiència sigui completa. Següent formatge, cabra. Aquí ens n'anem al sud, al paiollo. Paiollo, què és aquest formatge, paiollo? Per què es diu així? Es diu així per la raça de la cabra que està feta. És la cabra paiolla, que normalment pastura a la Sierra Grazalema, a Càdiz. Tant en aroma com en gust, trobem ja l'animal, trobem la cabra, trobem aquesta llet, trobem també aquesta part més rústega. Formatge andalús, un formatge andalús, diguéssim, dels millors. Després, cabra, ara sí, una cabra manxega, ens n'anem a Castella. Ja veureu que igualment l'escorça, tant la seva forma, us recordarà a un clàssic formatge de la zona de la Manxa. També traiem aquesta part rebregada, aquesta pell, que també és molt intensa, ho veiem, ho tastem, ens agrada perfecte. Animal, cabra, intensitat. Se'n tornem a Catalunya i ens anem a l'ovella, passem a un altre tipus de llet, lligat d'ovella, i amb la seva forma, veieu aquest trosset de lligat? Us heu d'imaginar
tot complet, és un formatge que ha estat amollat amb un tros de lligada de cotó. Per tant, es premsa amb la mà i queda i li dona aquesta forma. Aquí trobarem intensitat animal, també aquest equilibri entre el dolçor i l'acidesa que ens aporta l'ovella, una ovella catalana, en aquest cas. Una altra ovella catalana, però ens anem al Berguedà, aquest serrat del Berguedà. El serrat seria com el nom del formatge típic d'ovella català. En aquest cas ens anem a un serrat del Berguedà, un serrat més de muntanya. Ja veieu també aquesta pell molt més treballada, evolucionada, veieu, més rústega, que tant es nota en l'aroma com després en el gust, molt gustós en boca, fins i tot retorna la cremositat. I últim formatge, ara el desè, el deixem per l'últim, el formatge blau, aquest blau ceretà també de G de la Cerdanya. Veieu aquest blau dispers, molt xulo, i que a més el que fa és que el formatge es contragui, la seva maduració. Trobarem intensitat, trobarem també un toc làctic molt intens, tant en aroma com en boca, i que a més en la combinació de la seva pell farà que sigui una explosió. Aquest el deixem últim perquè són normalment els que són més forts i que poden, diguéssim, alterar l'ordre del gust. Us recomanem aquest ordre. Us recomanem també que els que són més tendres opteu per vins una mica més afruitats, tant si són blancs com si són negres, o si no, un escumós. L'escumós us acompanyarà perfectament a tot el tast de formatges. Un escumós que tingui una mica més de cos, que tingui una reserva, que tingui una criança, o fins i tot d'aquells que han tingut un pas per bota. Un escumós una mica més complex us donarà uns matisos i una complexitat molt, molt xula. Per allà teniu també alguns vídeos aquí a YouTube que podeu trobar algunes suggerències i algunes recomanacions en quant a maridatges, a més dels vins que teniu disponibles a la nostra botiga online. Vosaltres compreu el formatge i després teniu l'opció de comprar també vins. Tot això es complementa amb la nostra llisteta. Teniu la llista en la qual hi ha una part d'informació més pormenoritzada i en la qual podeu ampliar la informació en el moment de fer el tast. Que vagi de gust i salut!